Bon dia i bona diada de la Mercè. Benvinguts. Amb aquest toc hem començat el toc d'inici, avui convertit en el toc de la Mercè. Toc de la Mercè perquè fem coincidir el que tradicionalment és el toc d'inici després del pregó de la Mercè i el seguici popular que hi ha després de l'ofici. Així avui tindrem aquest toc de Mercè amb aquesta estructura del toc d'inici. Hem començat amb la interpretació dels ministrers del Camí Ral sota la direcció del mestre Jordi Fàbregas, i a l'escenari hem tingut el ball del toc d'inici amb unes parelles dels esbars Ciutat Comtal, Gaudí, Maragall i Sant Martí. A continuació començarem el primer ball d'imatgeria d'aquest toc d'inici, d'aquest toc de la Mercè, en aquestes festes de la Mercè excepcionals i singulars, que és el Ball dels Gegants de Santa Maria del Mar. A la Basílica de Santa Maria del Mar és documentada la participació dels gegants en el corpus del 1620. Malgrat que no es conserven imatges anteriors al segle XIX, no és fins al 1877 que els trobem com una representació del rei Salomó i la reina de Saba. Aquesta imatge és la que es conserva fins la seva desaparició en l'any 1936. Els gegants de Santa Maria del Mar van ser reconstruïts el 2001. El Ball de Santa Maria del Mar és solemne i alegre i alhora amb sons de la tradició catalana i amb ressonàncies orientals. El seu compositor va ser el mestre Jordi Fàbregas. Els balladors que fan el Ball de Santa Maria del Mar són membres de l'associació Colla Gegantera del Casc Antic.
Els gegants de Santa Maria del Mar, com us dèiem, ballats per les membres geganters de l'associació Colla Gegantera del Casc Antic. La següent figura que participa en el toc d'inici, i avui, com us deia, en aquest toc de Mercè, participen els elements del Seguici Popular de Barcelona, en aquestes festes de la Mercè una mica singulars, en el 2010 i en aquest espai singular allunyat del que és la plaça de Sant Jaume, però en aquest moll de la fusta que ens acull enguany, són els gegants del Pi. L'any 1601, per les festes de canonització de Sant Ramon de Penyafort, coneixem l'existència d'almenys un gegant a la parròquia de la Basílica de Santa Maria del Pi. Els més que famosos gegants del Pi ja eren coneguts i documentats a la ciutat, ambdós, almenys des del 1624, i el 1772 naixien els actuals Mustafà i Elisenda. Ell, ferreny, seriós, amb cimitarra i amb turbant, és un noble sarraí de pell bruna. Ella dolça i elegant, amb aspecte de dida, és una dama blanca de llegenda. El seu ball, alegre i amb bon ritme, l'aparell dansa fent un seguit de giravoltes sense solució de continuïtat en una trobada amorosa impossible, segueix una popular melodia que porta el seu nom i que de tots és conegut. La música és una música popular. Els balladors són membres de l'Associació d'Amics dels Gegants del Pi. Els Gegants del Pi. Mustafà i l'Elisenda, els gegants del Pi. A la música, els ministrils del Camí Ral, sota la direcció del mestre Jordi Fàbregas.
A l'ordre del toc d'inici ens indica que en aquest moment és el ball dels capgrossos macers. Malgrat que no hi ha cap certesa que hi hagués una comparsa històrica de capgrossos a Barcelona, en una representació del corpus de la fi del segle XVIII apareixen uns anomenats nans de la ciutat. El 1993 s'incorporen al seguici un parell de capgrossos pertanyents aleshores a la parròquia de Sant Josep de Calassanç i actualment pertanyents a la Coordinadora de Geganters de Barcelona. Aquests capgrossos representen els macers de la ciutat. Des d'aleshores acompanyen sempre els gegants de la ciutat amb el seu ball anomenat la gavaldana, una dansa ordenada, senzilla i delicada, amb música de Xavier Pedrissa i amb adaptacions d'en Jordi Fàbregas. Els balladors dels capgrossos macers de Barcelona són membres de la Coordinadora de Geganters de Barcelona. Els capgrossos macers de la ciutat. Els capgrossos macers de la ciutat. I seguim amb aquest toc de Mercè, en aquesta representació del toc d'inici del seguici popular de Barcelona, i entrem a veure les primeres bèsties del bestiari històric de la ciutat. La primera figura que farà el seu ball, la seva representació en aquest escenari avui en el Moll de la Fusta, és la Tarasca, també coneguda com la Cucafera. La seva incerta presència històrica a la ciutat és força ambigua com ho és la mateixa figura de la bèstia. En cos de tortuga i cap de felí humanitzat i de geni canviant, tan aviat llança foc com aigua, tan aviat clava queixalades com obsequia caramels a la quitxalla. La Tarasca actual és de 1993 i va ser construïda per en Xavier Jansana i expressa el seu tarannà equívoc en el seu ball. Llança foc, allarga el coll i mossega amb un so eixordidor al ritme de les percussions, que s'endolcegen amb un tocs de gralla i de tant a tant atura el seu ball enfollit i llança aigua o caramels. La música del Ball de la Tarasca és de Quim Soler i els balladors són membres de l'Associació de Geganters, Grallers i Bestiari de la Barceloneta. Amb vosaltres, la Tarasca de Barcelona.
Tarasca de Barcelona. Un fort aplaudiment a aquestes tarascaires que mouen ni més ni menys que 240 quilos en aquest escenari. Penseu que la figura està pensada per participar a processons, a seguicis i a correfocs. El toc d'inici amb la seva versió original, avui estem fent un especial toc de Mercè, és un espectacle pensat per reproduir a 4 vents, és a dir, per veure des dels 4 costats. Per tant, els moviments de les figures, com podeu haver vist amb la Tarasca, en la seva dificultat de moviment, està pensat per veure-la des dels 4 cantons. Avui ho veiem així de la manera italiana, amb aquest format de Mercè excepcional, en el qual agraïm molt que participeu i que guardeu les distàncies i les mesures sanitàries perquè fem tots una festa feliç i segura. Continuem amb el toc d'inici. Els següents que faran el seu ball són altres membres del bestiari històric i són els cavallets cotoners. Els balls de Tours i cavallets ja són coneguts a Barcelona al segle XV. Pertanyien al Consell del Comú i formaven part del Castell de Sant Sebastià i el Gran Tour. El 1437 es feu càrrec de l'entremès al Gremi dels Costoners. Actualment, els cavallets són del 1932 i pertanyen a l'Esbart Català d'Ensaires. Els cavallets, menuts i flonges com el cotó fluix no poden amagar el seu passat guerrejador i són cavalcats pels balladors amb espases disposades a la lluita. La melodia delicada de la seva dansa, però, representa la trobada en el camp de batalla i l'enfrontament entre bàndols. La música és de Jordi Fàbregas, els balladors de l'Esbart Català de Densaires. Amb vosaltres, el ball dels cavallets cotoners.
cavallers cotoners i els ministres del Camí Ral sota la direcció del mestre Jordi Fàbregas. I continuem amb la representació del toc d'inici i tornem amb el bestiari de foc, en el bestiari històric amb foc. En aquest cas es tracta de la víbria, drac femella en cua de serp, ales de rat penat i pits de dona, simbolitza la tentació, la malícia i la traïdoria. Ha estat l'autèntica representació del pecat i la seducció, del mal en essència. Coneguda a Barcelona fins fa poc, pensàvem, el 1399, i hem descobert que des del 1397 almenys ja existia. És la bèstia que devia lluitar ferotgement contra Sant Jordi en els entremesos barcelonins. La víbria actual és del 1993, obra del Xavier Jansana, és la més malvada i perillosa del bestiari. Llança foc abundant pels ullals quan ballen la seva dansa inquietant, seguint els forts ritmes de percussió. La intervenció dels instruments de canya augmenten encara més el seu aire torbador. La música és de Quim Soler i els balladors de l'Associació de Festes de la Plaça Nova, la Víbria de Barcelona. Ara podem donar per acabat. La representació del toc d'inici, que si no vaig mal fixat arribem a la 20... El Jordi, que ho hem viscut, 28, 29, molts. Normalment aquesta és la primera vegada que el fem durant el matí, vull dir, és un acte excepcional. No podem veure la pirotècnia que porten les bèsties, però la pirotècnia hi és, ho he pogut veure, el ball finalitza quan acaba la pirotècnia. Per tant, hem vist la víbria amb la secció de percussió i de canya dels ministres del Camí Ral. A continuació, tenim un altre element del bestiari, en aquest cas és el bou. El bou barceloní és conegut a la nostra ciutat almenys des del 1464. Tranquil i solemne, des del 1568, pertanyia al gremi dels carnissers. Amb aire de bonàs i desproveït del seu banyam, va arribar a ser conegut com l'assa del pi. El bou representa l'esforç, la tenacitat i la paciència. El bou barceloní actual és del 1993. És bonàs i manyac fins al punt que l'anomenen en Bonifaci. La seva dansa, amb aires de pas doble, convida a un ball tranquil i pacífic. De sobte, però, empaita la gent, com feia antigament, i tot que ho fa sense malícia segueix el seu ritme xiroi del ball amb la seva cara de bon jan i d'una mica babau.
La música és d'en Tito Peláez i els balladors són de l'Associació d'Amics dels Gegants Ramon i Lola del Raval, el Bou de Barcelona. El Ball del Bou. A continuació sentirem instrumentada la peça dels Falcons de Barcelona. Els Falcons no podran participar en aquest toc de Mercè ni en aquesta Mercè, encara que són entre nosaltres, i ens donem la benvinguda i us donem moltes gràcies per l'esforç que heu fet també per arribar fins a aquesta Mercè. Falcons de Barcelona. Pràcticament tots els col·lectius de cultura popular poden tenir alguna presència presencial, valgui la redundància, en aquesta Mercè. Malauradament, Falcons i Castellers són dels pocs col·lectius que no poden tenir una presència més enllà de la virtual. Però sí que escoltarem ara la seva música i us farem una mica de referència. La tradició dels Falcons és procedent de la pràctica gimnàstica txeca dels sòcols, que en txec vol dir precisament falcó, i implantada al nostre país com a manifestació festiva durant el primer terç del segle XX. Arriba a la nostra ciutat de la mà de Falcons de Barcelona el 2002, que consoliden amb les seves figures i construccions originals espectaculars i imaginatives, fent-la una colla de les més destacades de la seva disciplina. L'any 2012 estrenen música i figura que fan en el toc d'inici, que és el trèvol, amb l'originalitat de ser una construcció, com us deia, a quatre vents, pensada exclusivament pel toc d'inici. La música, potent, emotiva, potencia el dramatisme i l'emoció de la singular i arriscada construcció. La música va ser composta també per en Jordi Fàbregas, i els que tindríem aquí a l'escenari, però ara els tenim aquí baix, i els donem molt benvinguda, Falcons de Barcelona.
Crims de Camí Ral, amb aquests Falcons de Barcelona. I seguim amb el bestiari històric de la ciutat i donarem pas a la mulassa. Malgrat que històricament és la figura més recent del bestiari barceloní, la mulassa és documentada des del 1568. Avillada sempre a la moda, va esdevenir la figura més popular del bestiari. Pertanyia al gremi de paraires i tot fent espetegar coets, antigament era l'encarregada d'obrir el pas de processons. Prohibida i desapareguda per maldestre, va ser recreada el 1988. La mulassa, bèstia estèril i de caràcter esbojarrat, és erma i guita. Mentre clava guitzes i engega petards, balla enfollida al ritme d'una melodia alegre que convida a participar al joc del foc. La música és composta per Eduard Casals i els balladors són membres de l'Associació d'Amics dels Gegants del Pi. La mulassa de Barcelona. La mulassa, toc de Mercè, aquest toc d'inici 2020. A continuació, seguim amb el bestiari històric i en aquest cas tornem a la tranquil·litat amb la figura daurada i coronada del Lleó de Barcelona. Aquesta figura és coneguda a la ciutat almenys des del 1424. Pertanyia al gremi de blanquers i va ser la peça del bestiari més ben conservada fins ben entrat al segle XIX. L'actual figura és del 1993. El lleó, malgrat que és una bèstia coronada i de posat seriós, símbol del poder terrenal, és el personatge que antigament més xiroi i divertit de tot el bestiari. Antigament, els seus brams exagerats en els moments més imprevisibles feien encara més xirinola i gresca entre la població. La melodia del seu ball actual i la seva dansa enjogassada i de moviments suggerents ens recorda remotament una havanera. La música és d'en Jordi Fàbregas i els balladors són de l'Associació d'Amics dels Gegants del Pi, el Lleó de Barcelona.
Balló de Barcelona, els ministres del Camí Ral, sota la direcció del mestre Jordi Fàbregas. I a continuació passem a un altre ball, en aquest cas el ball de bastons. La presència dels balls de bastons a Barcelona ja és documentada almenys a la processó de Corpus del 1620. Més recentment a la ciutat la presència d'aquest ball és inconstant i gairebé sempre amb músiques i coreografies que no li són pròpies. La necessitat que la ciutat tingués un ball de bastons únic amb músiques i coreografies originals és l'origen de la creació l'any 2015 del Ball de Bastons del Seguici. El seu vestuari s'inspira en les anotacions i gravats dels antics balls de bastons del Corpus barceloní. El Ball de Bastons és integrat per balladors de les diferents colles bastoneres i seccions dels balls de bastons dels esbats barcelonins i la música que ballen està composada pel mestre Joan Josep Llobat. El Ball de Bastons de Barcelona. Bastoners del Seguici de Barcelona, moltes gràcies. I tornem amb el bestiari de foc, amb un toc d'inici, amb un toc de Mercè matinal. Doncs el foc no el veurem gaire, però hi és. En aquest cas es tracta del drac. El drac és, en la nostra cultura, l'autèntica figuració del maligne, del diable. És conegut a Barcelona com a element d'entremès de l'infern almenys des de l'any 1424. Desaparegut el 1701, representa actualment en profusió de formes i manifestacions als diversos barris barcelonins. El del Seguici Popular data del 1987. Símbol del mal, el drac és el més gran i fort de tot el bestiari. Llança foc pels ullals, per les ales i la cua. La seva dansa és impetuosa i agressiva i les percussions intenses i les intervencions dels instruments de canya encara reforcen més el seu ball amenaçador. La música és de Quim Soler i els balladors són de l'associació d'amics dels gegants Ramon i Lola del Raval. El drac.
El drac. Us recordava que el bestiari de foc balla en el toc d'inici, que ja a hores d'ara, si ho féssim a la plaça Sant Jaume un altre any, doncs ja seria ben fosc i veuríem la pirotècnia que realment utilitza. Bé, anem enfilant ja la recta final d'aquest toc de Mercè, d'aquesta representació dels balls del seguici popular, i arribem a un dels moments ja més solemnes de la festa, i és amb el ball de l'àliga de la ciutat. L'àliga representa el símbol més elevat de la ciutat dins del conjunt de la imatgeria festiva. Au coronada, expressió de justícia i de noblesa, ja és coneguda a la ciutat de Barcelona almenys del 1939 com a entremès municipal que acompanya els consellers de la ciutat a Saragossa. Amb protocols i privilegis propis, és imprescindible a totes les solemnitats de la ciutat i en els desplaçaments dels seus consellers. Fou objecte també de la composició de moltes melodies per a les seves danses. L'actual àliga de la ciutat, reconstruïda el 1989 i fruit de diverses reformes, la darrera, el 1999, balla solemne amb pas elegant i orgullós, una ceremoniosa composició datada al 1756, possiblement però anterior, que és el ball anomenat Ball per a ballar l'àliga per xirimies o Ball per a ballar l'àliga de Barcelona. Els balladors de l'àliga de la ciutat són de l'Associació de Festes de la Plaça Nova. Amb tots vosaltres, el ball de l'àliga de la ciutat. L'àliga de la ciutat, en aquesta Mercè 2020. I continuem amb els balls simbòlics de cloenda gairebé ja d'aquest toc de Mercè, i en aquest cas ho faran els gegants de la ciutat. Els gegants de la ciutat, símbols festius de l'Ajuntament barceloní, per acord municipal i per proposta del poeta Joan Maragall, pertanyen a tots els nens i a totes les nenes de la ciutat. La memòria històrica dels gegants de la ciutat ens porta, almenys perquè fa el gegant, al segle XIV. Al llarg dels segles, els gegants de la ciutat han estat figures diverses i en diferents figuracions, és a dir, presentaven diferents imatges, diferents motius i diferents propostes, entre ells que el gegant en moltes ocasions va portar barba.
La imatge dels actuals Violant i Jaume I, que és com es diuen els nostres gegants, van ser reformats i una altra vegada, i els actuals són una rèplica de les figures de l'any 1929. La seva dansa, amb una melodia dolça i alegre, un arranjament de diverses músiques històriques, representa el retrobament amorós dels dos esposos, en Violant i el Jaume. La música va ser composta per en Xavier Moixenc i els balladors dels gegants de la ciutat, d'en Jaume i d'en Violant, són membres de la coordinadora de geganters de Barcelona. Amb tots vosaltres, doncs, els gegants de la ciutat, Jaume i Violant. Jaume Violant, els gegants de la ciutat. Els ministrers del Camí Ral, sota la direcció del mestre Jordi Fàbregas. Bé, i encarem ja, com dèiem, la recta final gairebé a punt, però ara ens arriben els Diables. La presència dels balls de Diables a la ciutat de Barcelona ens remet a diverses tradicions, moltes d'elles no prou documentades. El ball de Diablots, procedent del entremès de l'infern, almenys a Barcelona és conegut des del 1424. És l'origen remot del gran nombre de colles de diables que neixen a la ciutat de Barcelona a partir del 1997. El 1999, els diables barcelonins s'incorporen a la representació del toc d'inici en diverses propostes i coreografies. La melodia
amb la que toquen, amb sons tradicionals innovadors alhora, és el toc de correfoc, una creació d'en Guillem Roma. És una composició per a 4 veus de percussió que amb els seus tocs inquietants van incrementant a poc l'expectació, la intensitat i el dramatisme del ball i del foc. Enguany, el Ball de Diables presenta algunes novetats, com ara la creació dels nous personatges del Seny i la Rauxa i dels seus nous vestits. Els que participen en aquest toc de Mercè fent el Ball de Diables són membres de les colles dels Diables Tarascaires de la Barceloneta, dels Diables del Poble Sec, dels Diables de la Sagrera, dels Diables del Mercadal Infernal, de la Cabrònica del Nord, de Guspires de Sants i Diableses de Sarrià. Ball de Diables de Barcelona.
cultura popular de la ciutat de Barcelona sempre ha estat compromesa socialment i ha estat reivindicativa. El Seguici Popular de Barcelona i totes les entitats que han participat ara mateix al Toc de Mercè volem tenir un record per totes aquelles i aquells que no poden ser avui aquí i que ja fa 3 anys que tenim presents. Enguany també volem tenir un record per tothom que ha patit i pateix a conseqüència de la Covid-19 i per tots aquells serveis essencials que mai han deixat d'estar a primera línia. Volem també reivindicar-nos. El sector cultural ha quedat molt tocat. No hem d'oblidar mai que la cultura és essencial. Avui és un exemple més que es pot seguir endavant i sobretot de que la cultura és segura. Bona festa major! Fins aquí aquest toc de Mercè amb tots els components del Seguici Popular, bastoners, gegants, bestiari, diables, els falcons, que no els hem tingut però hi són, i els ministres del Camí Ral, amb la direcció del mestre Jordi Fàbregas. Però bé, com ja és una tradició, com tot comença i com tot s'acaba, però tot torna a començar el toc d'inici. Bona festa, segura i amb felicitat.